estan la Ramona i la Cher de l'Escola Arquitectes Jujol dels Pallaresos i anem a parlar de la Mare de Déu del Lloret. Es va construir entre 1690 i 1704 en Renau. La va construir Manuel Joaquim Raspall i Mallol i va ser reformada per Josep Maria Jujol i Gibert l'any 1925, fa un segle. Els colors que més va utilitzar van ser el blau, el blanc i el vermell. Es pot visitar dies de missa. La campana de l'església la van agafar de l'església de Peralta a la Seu. Al costat també hi ha un pou d'aigua viva. El creador és Josep Maria Jujol i Gibert. Per desgràcia, no hem pogut trobar informació d'aquest pou.